La Rua de Carnestoltes és de les activitats més massives que té la ciutat, a més la de Viladecans és de les més grans del Baix Llobregat, amb més de 24 carrosses, comparses, grups d'amics també, que es volen sumar amb aquesta rua, i el que fa és juntar al carrer moltíssima gent per viure el Carnestoltes i aprofitant també que avui ens ha aguantat el temps, que la podem mantenir i que per tant torna a ser un gran dia d'alegria. Muchísimas ganas. Llevamos de pececitos que nadan libres y de olas que les acompañan en su ritmo. Y vamos de Mediterránea de Viladecans. Vamos de mar y de peces. En el diseño, en la elaboración y en las ganas sobre todo. Que anem d'aigua, una fusió entre aigua i foc. Han sigut diverses trobades de la Comissió de Carnaval i després diversos tallers i assajos de coreo i porta feina. I la carrossa també, ja portem un mes i mig o així fent dins de l'AFA totes les peces i aquest matí l'hem estat muntant, ens hem tirat tot el matí muntant-la. Hem volgut simbolitzar una miqueta la pel·lícula d'Elemental amb la flama blava que surt de la pel·lícula i ens hem inspirat en part amb aquesta pel·lícula. El que més valorem és la participació i l'esforç que fan les famílies, les escoles, les AMPAs, els nens, tothom per participar d'aquesta cavalgada. Un valor important és la sostenibilitat. Sabem que només tenim un planeta i cal tenir en compte, quan treballem a les escoles, a les cavalgades i a tot arreu, la importància de fer servir materials reutilitzables i reciclables.